L'Ajuntament de Puigcerdà ja ho té tot a punt per a la Fira Ramadera de Tardor d'aquest proper cap de setmana, que un any més tindrà el cavall com a gran protagonista. Enguany, el fet que la fira caigui enmig del pont de Tots Sants fa preveure al consistori una afluència de gent encara major que en edicions anteriors, fins a 30.000 visitants. Cada any, al cap de setmana de la fira, Puigcerdà se sol col·lapsar, i aquest any, en previsió d'aquest augment de visitants, l'Ajuntament ha pres algunes mesures extra. A banda de posar en marxa un bus i un trenet turístic que comuniquin el recinte firal amb el centre del poble, ha ampliat el nombre de places d'aparcament. Aquest any hem habilitat 4 zones d'aparcament en vez de 2, que era el que veníem fent els anys anteriors. L'any passat potser se'ns va quedar una mica petita, l'afluència podia ser molt similar a aquest any, potser una mica inferior, però les zones d'aparcament potser no van ser totes les necessàries. Per això aquest any hem habilitat 2 més, una a la zona de l'oficina de turisme, de baix a l'entrada de Puigcerdà, s'entra per la mateixa oficina i el prat següent s'habilitarà com a pàrquing. L'altra serà la nova al pàrquing del Champion. Pel que fa a la fira en si, l'Ajuntament calcula que enguany es tornarà a arribar als 1.000 caps de bestiar de diferents races, amb el cavall pirinenc català com a gran protagonista. Per tal de respondre a les peticions fetes els darrers anys per les protectores d'animals, el consistori assegura que ha treballat per tal de millorar alguns aspectes, sobretot en quant a càrrega i descàrrega del bestiar. Tot i això, l'Ajuntament ha deixat clar que els animals mai s'han tractat malament a la fira. Qui més entén de cavalls són els propis ramaders, més que les associacions que puguin venir amb tots els respectes, que el seu coneixement del món del cavall pot ser limitat. Però és que, a més, qui té més interès en que el cavall estigui ben cuidat i ben atès i en tenir-ne la màxima cura és el propi ramader, perquè per ell el cavall és una font d'ingressos i per tant serà el primer interessat en que el cavall estigui ben tractat, estigui ben cuidat, estigui sa, estigui en les millors condicions, perquè al final això acaba repercutint en el preu que hi pot acabar demanant. L'altre gran al·licient del cap de setmana serà, sens dubte, el concurs de cavalls, que es farà al llarg del matí de dissabte i que premiarà els millors exemplars de la comarca. A banda de la vessant ramadera, un any més els carrers del centre i de la zona del llac també comptaran amb una àmplia fira multisectorial.